Avui farem un HIIT intens. Són 5 exercicis i els repetirem 2 vegades. 60 segons cada exercici, 30 segons de pausa entre ells. Total, 15 minuts. A veure si pots.
només vull recordar-vos que si us ha agradat, heu de subscriure-us. I, si voleu veure més vídeos, aquí dalt. Adeu!